Sortint de Znac, avui etapa llargueta, tenim 85. Avui tindrem sol, molt de sol. Aigua aquesta gent, collons. Lloc perfecte. Acabar la quarta etapa a Fountgit, un dia espectacular. El grup anem separats, el Manel ha tingut un problema amb la roda
i venen una mica més enrere. Ara farem reagrupament amb aquest poble d'aquí i a veure què fem, com acabem el dia. Lleven 5 i és com si faltessin 50. Sí, sí, jo sí. Cementiri. Això és un cementiri. És el que hi ha. Arribem a Foam Street. Foam és desfiladero, és aquest pas d'aquí. Fa molta calor. Quilòmetre 85, buah, tela. Acabem. Ha costat una mica trobar lloc a Foam Git, però al final hem trobat això, que no està gens malament. No està gens malament. Ens han donat l'habitació Chegaga. Habitació Chegaga. Perfecte. I ara la gran sorpresa, que jo ja l'he provat. Les màquines estan per aquí. Què hi farem? Tela, no?